Hola de nou, ja estic aquí amb més problemes. Ja ho sento que sóc una mica pesat, però bueno. Avui us porto un problema que diuen, allò que fiquen a vegades a les notícies, que un 90% dels estudiants d'Oxford, no sigui una universitat era, ja és que no me'n recordo, el van fallar a la primera, perquè has de parar i mirar-lo bé, d'acord? Diu així, un bat i una pilota costen 1 euro amb 10. Si el bat costa 1 euro més que la pilota, quan val la pilota? I quan val el bat? Penseu, no respongueu ràpid. Us deixo el problema escrit i el temporitzador. Agafeu-vos el vostre temps. I ara vinc amb la resposta. Molt bé, ja estic aquí amb la resposta. I si algú ha dit que la pilota val 10 cèntims, doncs no. Home! No. Si la pilota val 10 cèntims i el bat val 1 euro més, llavors el bat valdrà 1 euro 10 i la pilota valdrà 10 cèntims. Junts faran 1 euro 20. La resposta correcta a aquest problema seria que el bat costa 1 euro amb 5 cèntims i la pilota 5 cèntims, que junts fan 1 euro amb 10. Per resoldre aquest problema es podia fer de forma mental o bé utilitzant un sistema d'equacions. Aquí us deixo la solució mitjançant aquest sistema. Per començar direm que x és el bat i és la pilota. I tenim la premissa que x més y, és a dir, el bat més la pilota, és igual a 1 euro amb 10. Això és una equació del sistema d'equacions, però com que tenim dues incògnites, ens fa falta una altra equació per poder resoldre. L'altra equació, com ens diu l'enunciat també, és que el bat costa 1 euro més que la pilota, és a dir, x és igual a y més 1. Si passo la i a l'altre costat per tenir-lo més net, direm que x menys y és igual a 1. I ara només em queda resoldre aquest sistema d'equacions. Jo faré servir el sistema de substitució, que per mi és el més fàcil, però bueno, podem fer servir que us sembli millor. Aïllarem la x a la primera equació i tenim que x és igual a 1 amb 10 menys y. I ara aquesta x la substituirem a l'equació de baix. 1 amb 10 menys y és igual a 1. Per tant, menys 2y és igual a 1 menys 1,10, que ens donarà menys 2y és igual a menys 0,10, i això ens donarà y igual a menys 0,10 entre menys 2, que serà un nombre positiu, que serà 0,05. El preu de la pilota és 0,05, és a dir, 5 cèntims, i ara substituïm aquesta y a la primera equació, llavors x és igual a 1,10 menys 0,05, que és 1,05, que és el preu del bat. Molt bé, espero que hagueu resolt aquest problema. Aquest era potser una mica més fàcil que els altres i que l'hagueu gaudit. I això, ens veiem a la pròxima, val? Que vagi bé, adeu.